El Tribunal Superior de Justícia celebrarà demà migdia una vista per decidir si decreta mesures cautelars contra Bartomeu Vicenç. El fiscal anticorrupció, Juan Carrau, podria demanar-ne l'ingrés a presó preventiva. Això el mateix dia que Vicenç ha renunciat oficialment a la seva acta de diputat del Parlament de les Illes Balears. És el moment en què el secretari del grup Mix ha registrat al Parlament la carta de renúncia de Bartomeu Vicenç a la seva acta de diputat. Vicenç abandona avui de manera oficial l'activitat pública. El principal motiu que al·lega no afectar l'estabilitat institucional després que el Tribunal Superior de Justícia el condemnés dijous a 4 anys i mig de presó i a 8 d'inhabilitació per a càrrec públic. Així i tot, Vicenç reitera l'escrit que la renúncia no implica reconeixement de la culpa. De fet, el condemnat presenta recurs davant del Tribunal Suprem i a l'espera que en ratifiqui la sentència, el Tribunal Superior de Justícia celebrarà demà migdia una vista per decidir si adopta mesures cautelars contra l'exconseller de Territori del Consell. Ha accedit així a la petició de la Fiscalia Anticorrupció, que podria sol·licitar presó preventiva pel condemnat mentre no hi hagi sentència ferma. Pel que fa al relleu de Vicenç al Parlament, la seva substituta, la batlessa d'Andratx, Isabel Alemany, haurà d'esperar fins dia 2 de febrer per prendre possessió com a diputada, el mateix dia que reprendran les sessions plenàries de la Cambra Autonòmica després de l'aturada nadalenca.